¿Sí? Vale, ojo, ojo. Vale. ¿Sí? ¿Qué? Vale. Ah, vale, vale. ¿Qué? Hostia, aquí tu gran pala. Y usted, ¿eh? Ojo, parar. ¿Qué? Digo. No saps què? Mira, que li foto. Hi ha un sotregot. Què? Ui, per on? Això res, uf. Cuidat, no va arribar. Hòstia, està molt tancat això. Vinga, va. Vinga, Dani. Tira.
he picat amb el casco dur, però mal. Hòstia. Sí, sí, no, hòstia, però... El pinyo amb el casco ha sigut... Joder. Sí, sí. No, ja baixo, ja, sí. Hòstia, tio. Espera, que vuelvo a bajar. Anem a veure si arrenquem. Vinga. Què, Miquel? No, està molt... Está muy trinchado, ya.